en el segle XVIII, me sembla, si el segle XVIII, estipula o posa les hipòtesis del que hauria de ser una democràcia perfecta, que era la divisió de poders. No era la separació que ens han venut la burra, sinó la divisió. Evidentment, si tu mires que tots sabem què és la divisió de poders, no? Hola, que és el legislatiu, l'executiu i el judicial. Si nosaltres plasmem aquestes hipòtesis que han de ser la democràcia perfecta a l'estat espanyol, la veritat és que no s'aguanta per cap banda. Legislatiu i executiu està fusionat. Legislatiu no existeix. Un poder legislatiu realment no existeix perquè el Parlament al final acaba fent decrets legislatius, com el cas últim que han fet del 155 digital. Això és una vergonya. Em sembla que només Turquia tenia un decret d'estos del 155 digital. I tenen que el van a votar després de les eleccions, ho han convalidat al Parlament, i veus que tots els partits espanyols, fins i tot aquells que diu que han fet una miqueta de gràcia, que esto no ho faran, ho convaliden. A mi això em fa temor. L'empoderament de la mateixa ciutadania i la gent que forma part, com explica Eva, de dins dels partits polítics també buscar mecanismes per este mandat, mirar de limitar-ho d'alguna manera. A més, tenim que buscar sortir una mica d'esta democràcia representativa, perquè si considerem que falla, busquem mecanismes de participació més directa, o sigui, altres tipus, i tot això és empoderament de la gent, que és al final el que ens té que donar esta llum, no? Que sí que tenim uns polítics que ens representen, però no podem dir, mira, és que el polític ho està fent molt malament, però és que li hem delegat nosaltres això. Si nosaltres no agafem cap implicació per a censurar-lo d'alguna manera o per a donar-li confiança o per a revisar el que està fent, clar, doncs ens trobem el que ens trobem. Llavors, mira, jo justament ahir sí que vull explicar que vaig estar a Manresa en este procés que s'ha iniciat a nivell de Catalunya del debat constituent i ahir parlàvem del poder legislatiu, del poder executiu i una de les qüestions que van sortir era de, en un futur, si realment este marc constitucional que volem tindre a Catalunya pot ser diferent. Mandat de 5 anys, que potser deixaria termini per a que projectes anessin a més, però limitar-ho a 2 mandats només, perquè finalment també ens donem compte que la política municipal, bueno, jo considero per la meva experiència que desgasta, per tant també és important que una persona que s'ha desgastat pugui sortir, pugui marxar i després també quedar-se molts d'anys ocupant una cadira, al final el que fa és en certa manera prostituir-te i no fer la política que realment se té que fer per l'interès públic. Llavors crec que per a poder transportar tot això, aquesta participació a dintre del que seria el model polític, evidentment crec que abans s'ha de fer un gran aprenentatge. La gent ha de saber, nosaltres també, o sigui, tothom hem de saber què significa participar i s'hauria d'acceptar unes normes comunes de com participar. És evident que no hi estan, però és que ni tan sols tenim la cultura de la participació. Moltes vegades obrim a participació, sotmetem coses a participació i passen per una enquesta de Twitter o per una votació telemàtica. I això no és participació. Participació implica molt coneixement, molta implicació i, evidentment, poder transportar això en un àmbit polític és un treball a llarg termini. No perquè ho posem en un programa electoral de farem 4 referèndums a l'any, siguem participatius. No. Llavors crec que aquest concepte de democràcia participativa és una cosa que s'ha de construir, que evidentment s'ha de construir des de baix i que quan la gent s'empodera, quan la gent diu no, jo és que no vull triar-te a tu per a que facis una cosa, sinó que jo vull participar i ho vull fer amb tu, és quan realment ja hi ha canvis i es pot remoure aquesta base social per dir jo no vull representant, sinó jo vull ser partícip o copartícip de com funcionen les coses i com se prenen les decisions. Llavors, jo crec que els projectes que estem explicant aquí és on realment volem introduir aquest canvi, que la gent aprengui a ser crítica, aprengui a que les decisions de les seues comunitats han de ser compartides i que no perquè tu hagis votat en aquella persona pot aplicar el criteri sobre tota una comunitat que en coses segur que seran encertades, però en coses poden no ser encertades i en qualsevol cas han de ser compartides. I si aquesta realitat tu no la visualitzes a la gent que pot arribar a decidir de veritat,
la gent ara pensa que no és possible, que la seva única feina és als 4 anys anar i votar aquella persona, i aquella persona ja té el camí despejat per a fer el que cregui convenient o no convenient, o li interessa a ella o interessa a la comunitat, ja depèn de cadascú com ho porti a la pràctica. Això és el que estem intentant explicar, que el nostre punt de vista i de les agrupacions que estem impulsant, intenta canviar, que la gent sigui conscient de que ha de continuar participant durant els 4 anys i ha d'intentar de canviar la manera de fer la política. I probablement en això el més beneficiat serà la democràcia.